I la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia ha transmès una carta al ministre d'Indústria, José Manuel Soria, en què li reclama un informe tècnic competent per certificar la paralització de les activitats d'injecció de gas al projecte Castor. El govern espanyol va ordenar l'aturada dels treballs a la planta marina el passat 26 de setembre, just tres setmanes després que comencessin els terratrèmols arran de les injeccions de gas al subsòl marí. A més, la plataforma també ha demanat al ministre conèixer els resultats dels informes que es van sol·licitar a l'Institut Geològic Miner arran de l'episodi sísmic. I avui ja ho hem vist, tenim en directe amb nosaltres el periodista Jordi Massal, que és autor del llibre Castor, la bombolla sísmica. Molt bon dia de nou. Bon dia. Per què era necessari fer aquest llibre sobre el projecte Castor? Doncs perquè moltes vegades, jo soc molt autocrític també en el que és la feina que fem els periodistes, moltes vegades la dinàmica de treball que portem i aquesta compulsió per seguir estrictament l'actualitat ens porta a tocar de forma, diguem-ho així, superficial molts dels temes i centrant-nos al que realment provoca alarma social, que en aquest cas van ser els sismes. Però jo crec que davant el que és una política d'opacitat, de tancament informatiu total per part de l'empresa com per part, sobretot del govern espanyol, calia, d'alguna manera, gratar una mica més aquesta superfície i anar a buscar una mica més al fons què és el que havia motivat la posada en marxa del projecte Castor, què es coïa detrás, qui estava detrás, i d'alguna manera apuntar algunes conclusions del que podia haver passat i en quina situació actual ens ha deixat tot això. Jo crec que aquest era una mica l'objectiu del llibre i crec que aporta algunes coses interessants que almenys podrien generar cert debat sobre quin ha de ser el futur d'aquest projecte. Comentaves l'opacitat, la falta de transparència que ha envoltat aquest projecte, sobretot vist des de la part catalana o des de la banda catalana de la frontera del Sénia, però l'empresa escalugesa sempre va presumir de la seva transparència, d'ensenyar molt bé el projecte, de convidar els periodistes a fer visites in situ a les obres de la plataforma marina, fins i tot dinars i sopars amb periodistes, sobretot de la banda de Vinaròs i Benicarló, no? Efectivament. Una cosa és tindre una política informativa d'aparador, diguem-ho així, que la va portar, sobretot fins abans de l'episodi sísmic, perquè a partir de l'episodi sísmic el tancament ja és total, però és que abans de l'episodi sísmic hi ha moltes coses que se mos han escapat i que no coneixem. L'empresa diu que ha superat 42 tràmits, ningú posa en dubte que aquests 42 tràmits administratius, urbanístics i ambientals no s'hagi superat, però és que es produeixen situacions realment kafkianes i de les quals ningú ens ha donat explicació. Comentaves abans molt bé el tema que a la banda, diguem-ho així, a la societat catalana i a les administracions catalanes no se'ls ha donat la possibilitat molt sovint de poder expressar els seus dubtes i poder intervindre en aquest procés d'un projecte tan important i que val tants diners, i efectivament és així, no? D'esta manera ens hem de preguntar, per exemple, per què just abans que l'any 2008 el govern socialista dona la concessió al projecte Castor a ACS i als canadencs, doncs per què es modifiquen sobtadament la línia de delimitació de les capitanies marítimes entre Tarragona i Castelló, deixant tota l'àrea de la concessió pràcticament dins aigües de Castelló. Ja sabem que el govern de la Generalitat no té competències en el que són permisos d'hidrocarburs i permisos de magatzems en aigües territorials de l'estat espanyol, però sí que té algunes competències que podia exigir respectar. Doncs se fan aquest tipus de maniobres, per tant, això no ens ho havien explicat, no interessa explicar-ho probablement, i jo no he trobat ningú, evidentment, que m'ho pugui explicar, entre altres coses perquè tant l'empresa com el govern espanyol, i aquí sí que faig molt d'èmfasi amb el fet del govern espanyol, que és, vulguem o no, el govern que ens representa tots, que financem tots els nostres impostos i que té uns drets i unes obligacions de cara a la ciutadania de ser transparent i d'explicar com fa les coses, doncs s'ha negat en rodó a parlar. Jo sempre he comentat, jo no havia demanat mai una entrevista al senyor ministre, probablement, entre altres coses, perquè ell no sap els detalls del projecte que jo volia contrastar,
però és que no m'han donat l'oportunitat ni de parlar amb experts o científics del mateix Ministeri, i és obvi que els científics dependents dels organismes estatals, sigui el CSIC o sigui qualsevol altre organisme, doncs tenen imposada una llei del silenci totalment estricta. No estan autoritzats a parlar i evidentment, difícilment, només conec una o dues persones que estiguin disposades a parlar i que no tenen accés directe a la informació, perquè els que tenen accés directe a la informació a sobre han tingut que signar un compromís de confidencialitat per no revelar dades. Per tant, és imperatiu. Això és normal en un projecte d'aquestes característiques, este secret gairebé d'estat sobre la seva tramitació, perquè fins i tot s'ha arribat a dir que es van concedir tràmits via telefònica. Sí, hi ha tot tipus de situacions. La tramitació, ja dic, ells s'han passejat per Europa en fòrums internacionals explicant que ells han obtingut els 42 permisos. Al primer moment també amb un parell de fulls de paper constaven una desena de permisos, la sol·licitud d'una desena de permisos, la qual cosa no és normal que es fessin les sol·licituds d'aquest tipus. I és normal. Jo no sé quin tipus de procediment administratiu. Jo he parlat amb gent de l'administració de l'Estat també, que al seu moment tenia responsabilitats, i em diuen no, és que l'administració de l'Estat, els funcionaris, la burocràcia estatal és molt estricta, ha estat molt estricta en aquesta qüestió. Però llavors ens hem de preguntar per què es dona la concessió a un projecte abans, pràcticament 2 anys abans que s'aprovi l'autorització d'impacte ambiental, l'estudi i la declaració d'impacte ambiental. I si la declaració d'impacte ambiental conclou que aquell projecte no és adequat? L'empresa ja tenia generats uns drets, just abans que se l'autoritzés ambientalment a construir allò. Crec que és una flagrant contradicció, o sigui, per què no es demana un informe sobre les conseqüències sísmiques quan l'Observatori de l'Ebre ho demana ja l'any 2006? Per què no es fa això? Clar, no és preceptiu des del punt de vista legal, però sí que era totalment aconsellable, els científics ho saben, els científics ho aconsellaven, la literatura científica està plena de casos d'explotacions gasistes que han generat terratrèmols de fins a més de 7 graus a l'escala de Richter, en zones on no n'hi havia hagut mai. Clar, què passa aquí? O sigui, realment aquest procediment és tan clar, és tan transparent, és tan estricte, o és que estem també al mig d'un joc d'interessos polítics i econòmics molt importants i la pilota s'està jugant, diguem-ho així, als despatxos de Madrid, lluny de tots els focus, lluny de llums i taquígrafs? Per tant, no sé si el llibre ho revela, qui hi ha detrás del projecte Castor, a qui li interessava posar en marxa este magatzem submarí de gas, o com a mínim a qui li interessava construir-lo, a qui li interessava fer-lo? Sí, és interessant la pregunta perquè això ho comencen a manegar un grup d'enginyers que estaven treballant a la plataforma Casablanca, aquí davant la costa de l'Ebre, treballaven per l'empresa nord-americana Chevron. Ells sabien que Shell ja estava traient el petroli que estava traient, doncs li costava molt, era molt costós treure el petroli d'allí, era molt intermitent, havien de portar petroliers a carregar i endur-se'ls, el procés de carregar el petrolier podia allargar-se setmanes. Aquesta gent van veure que Shell també estava estudiant la possibilitat d'injectar metà i que ho va descartar, perquè tècnicament en aquell moment no era possible, perquè no era el model de negoci de la multinacional holandesa. L'any 96, aquests enginyers, quan Shell li abandona el pou, demanen un permís i el senyor Josep Piqué els dona el permís. Això de que eren els socialistes, que el PP no ho feia... No, aquí hi ha, com sempre, el bipartidisme perfecte que tenim a l'estat espanyol ha operat amb pes aquests interessos d'una forma clara i evident. Llavors, el govern espanyol en un moment donat se'n dona compte que això pot ser una necessitat, una infraestructura necessària per al sistema gasista. Llavors ja havien entrat a l'empresa un fons d'inversió canadenc que es diu Dundee Corporation i que estava empenyent el negoci. És gent que és un personatge que es dedicava a valorar mines d'or i que ha fet una fortuna immensa, multimilionària en mines d'or, i és una de les grans fortunes del Canadà. I aquest senyor arriba aquí, el govern del PP ho inclou, regula... Dundee Corporation. Dundee Corporation. El nom ho diu tot, no? Sí, Dundee és D-U-N-D, sí, Dundee Corporation. I aquests senyors comencen a moure això. El govern del PP ho integra, diguem-ho així, dins la planificació estatal. El govern del PP vol regular aquest negoci, vol posar en marxa aquest negoci, i és després el govern socialista qui realment el posa en marxa. Què passa? Els canadencs, com bàsicament són un fons d'inversió, ells no tenen coneixements ni personal per operar i per a construir aquesta planta.
doncs els hi proposa que una empresa de l'estat espanyol, una constructora que veia que el negoci de la bombolla immobiliària estava en decadència i que estava obrint el seu ventall d'operacions al sector energètic i al sector gasista també, doncs entrar per aconseguir permisos, per a treballar el tema dels permisos a nivell estatal i per a construir. El gran negoci de Florentino inicialment és la construcció de la planta. I aquí s'entén ACS. Aquí s'entén ACS que acaba fent-se en 2/3 parts de l'accionariat amb el compromís que Enagás, com a regulador tècnic del sistema, compte que Enagás és una empresa privada però participada en un 5% per l'Estat i és una empresa que exerceix de reguladora del sistema gasista, se'n faci a càrrec quan això es posi en marxa. Evidentment això encara no ha passat i el senyor Florentino té tots els papers en l'AUCA perquè és el propietari de les 2/3 parts i perquè les seues empreses no només són les contractistes sinó que té múltiples empreses com a subcontractistes en tot el procés de construcció. Pensem que és una obra que supera ben segur els 1.700 milions d'euros en aquest moment i en participen més de 100 empreses subcontractistes de tot el món, no només les de Florentino sinó de tot el món. I és una estructura ingent, per dir-ho així. Evidentment, clar que hi ha interessos, evidentment, en aquell moment les demandes de gas estaven pujant a ritmes de gairebé fins al 20% anual, la capacitat de reserva d'emmagatzemament de l'estat espanyol era molt minsa, en 13 dies pràcticament, la Unió Europea exigia reserves de seguretat i el govern espanyol se va llançar a l'aventura, posant en safata de plata al senyor Florentino Pérez i als canadencs la possibilitat de que construïssin aquest magatzem i que el posessin en operació. Estem parlant que a 25 anys això és un negoci de 4.800 milions d'euros. Poca broma. Quin paper juga Ricardo del Potro, que és el president d'Escal UGC i la cara amable del projecte durant molt de temps, sobretot des de la part del País Valencià, la premsa, ja dic, del nord de Castelló, Ricardo del Potro era un personatge entranyable. Bé, Ricardo del Potro és un personatge curiós. És un personatge que abans d'aterrar a Escal, ell va ser contractat directament pels canadencs, ell havia tingut una empresa amb la Generalitat de Catalunya, una empresa d'estudis, de consultoria geològica, es deia RCE, aplicacions geològiques, compartida, o sigui, era una empresa mixta público-privada. I ell formava part, ell havia treballat per la Generalitat de Catalunya, és curiós saber aquest detall. I bé, doncs Ricardo arriba assumís la presidència de l'empresa just al moment que el Castor se posa en marxa 2004-2005, pensem que aquí ho vam saber el 2007, però el Castor ja feia dies que s'estava manegant als despatxos i al BOE fins i tot, o sigui, aquí va caure com una sorpresa, però el BOE està ple de referències ja anteriorment. I ell arriba, evidentment, per a dirigir el projecte, però també, diguem-ho així, per a controlar des del punt de vista territorial que resideix a l'atzar. Com ho fa això? Doncs en un primer moment l'empresa ja havia comprat abans de l'any 2000 aquells enginyers que treballaven a la Chevron ja havien comprat uns terrenys a Vinaròs que eren uns terrenys que el punt era pròxim al punt original on s'havia d'instal·lar la planta terrestre. Clar, es van trobar en un conflicte molt important, que és que Vinaròs rebia tots els beneficis, però diguem-ho així, l'impacte visual i tots els impactes associats eren per al municipi d'Alcanar. I aquí és on comença, diguem-ho així, el paper ja preeminent, diguem, de cara al públic de Ricardo del Potro, al que és la zona de les terres del Sénia. L'estat espanyol i l'empresa, davant la pressió social creixent que s'estava generant, acaben movent la planta uns quilòmetres terra endins. A priori no havia d'haver problema, perquè estava al mateix traçat del gasoducte. I bé, Ricardo del Potro se dedica a dissenyar tota una estratègia de compensacions, una estratègia jo diria gairebé de compra de voluntats, sobretot al municipi de Vinaròs, per a vendre aquell projecte com la panacea a tots els mals. Pensem que era el moment que la bombolla immobiliària estava ja, diguem-ho així, a punt d'esclatar, estem parlant de l'any 2007-2008, però un ajuntament com el de Vinaròs disposar de tots els milions d'euros que se li prometien, perquè d'entrada eren 2,6 milions d'euros per a l'Ajuntament directament, més convenis per a finançar entitats esportives i culturals, més, en fi,
convenis pel tema de l'ús del port, per arranjar camins, qualsevol cosa era objecte de convenis. I aquest senyor se converteix en una espècie del Mr. Marshall que esperaven el Pepe Isbert i tota aquella gent a la pel·lícula del Berlanga, no? I aquest personatge s'assea als dinars de la festa major al costat dels dirigents polítics i es va convertir en un poder fàctic al poble perquè era la cara visible de la repartidora, no? I a Vinaròs la immensa majoria de la població s'ho va creure. Se va creure que allò portaria 400 llocs de treball, se va creure que allò era la salvació des del punt de vista econòmic, sobretot del poble, l'Ajuntament, més quan arriben a un acord amb les confraries de pescadors de Vinaròs, a la de Vinaròs principalment, a la que li donen més de 3 milions d'euros. Si pregunteu a la gent de la Ràpita i les cases d'Alcanar, que estan tan o més perjudicats a la mateixa zona de pesca, doncs us diran que ells això no és que pràcticament ni una vuitena part, no? Llavors, clar, el paper que ha jugat Ricardo del Potro, ell és enginyer de mines, ell coneix el tema, però ell s'ha dedicat molt al que és la qüestió, com bé dies, a la qüestió política, diguem-ho així, a controlar el territori, a desplegar la seva estratègia d'estudiar sociològicament quina és la composició del territori i, en canvi, a fustigar al mateix temps als sectors socials i a les administracions catalanes fins al punt de menysprear totes les opinions i tota l'oposició, i no només això, en un moment donat, quan les seues empreses consultores li proposen, per exemple, que hi hagi alguns traçats d'algun gasoducte que entrin en aigües catalanes, doncs l'empresa consultora deixa plasmat al paper, com així explico aquí, que el client no vol entrar a aigües catalanes per alguna raó concreta. Podem parlar que la Generalitat havia demanat fer informes, no direm fins a quin punt se va comprometre la Generalitat a exigir un seguiment fefaent de tot això, però evidentment hi havia un interès clar i manifest d'aquest senyor de, diguem-ho així, compensar i mantenir controlat socialment el que és el municipi de Vinaròs, que era el principal receptor dels suposats beneficis, i d'altra banda castigar, diguem-ho així, l'oposició que li venia del nord d'aquí, de la banda ebrenca. Tot això es trenca o trontolla quan comencen a produir-se els terratrèmols, els sismes, que coincideixen amb l'inici dels treballs d'injecció del gas matalàs. Uns treballs d'injecció de gas matalàs que també havien començat en retard, perquè no acabaven de tenir els permisos necessaris per a poder començar aquests treballs. Se podien preveure aquests terratrèmols? Ells sabien que es produirien sismes de tanta importància? Podien saber-ho perquè hi havia científics, hi havia institucions que havien avisat amb molt de temps d'antelació. Ells podien saber-ho i el que passa és que ell, al seu moment, a tota el que és la documentació i tota la tramitació, doncs ells fan cas omís de tot això. Ells manifesten una suficiència, una prepotència, una confiança en el que és el seu projecte total i absoluta i tiren endavant. Però és que el problema, possiblement, és que, com ja ha constatat, com constaten alguns experts d'aquest llibre, com és el cas de Josep Giner, és que probablement aquesta gent no va emprendre bé la mida del terreny per a construir el projecte. I això ha acabat portant molts de problemes i pot estar relacionat directament amb el que és l'onada sísmica posterior que hi ha hagut. Ells van passar per l'Institut Geològic i Miner, que per cert, els hi va aprovar l'informe d'una manera un tant, diguem-ho així, superficial, el tècnic que va estar imputat judicialment pel recreixement de la bassa d'Aznalcóllar, que és una altres de les coses que no es coneixien, doncs així va passar, doncs ells partien que allí baix hi havia l'estructura subterrània, hem d'imaginar que és com una estructura subterrània, que és com una serra del Montsià, submergida a 1.700 metres sota el llit marí, i recoberta de capes de sediments. Hi ha un tancament que és la falla, una falla exercici de tancament, i allí a la part superior, que és una part que ha de tindre una porositat, que ha de tindre obertures, allí on estava el petroli, i que s'havia omplert d'aigua quan se va treure el petroli, doncs allí s'injectaria el gas per a poder treballar, injectar i extreure. Quin és el problema? Que probablement ells van sobreestimar la porositat que els enginyers i els geòlegs de la Shell havien previst. El geòleg de la Shell, fent un càlcul conservador de porositat, va encertar els 56 milions de barrils de petroli que ells van acabar traient d'aquell jaciment. Ells no, ells creien que allò era
tota una estructura plena de cavitats on els fluids circulaven lliurement pel seu interior i que allí no hi hauria cap problema d'estrès sobre les roques, de tensions sobre les falles pròximes. Pensem que és una zona en confluïx la serralada, diguem-ho així, prelitoral catalana amb el sistema ibèric, és una zona fracturada, és una zona complexa, no són falles actives, són falles de recàrrega lenta de molts milers d'anys, però és una zona que s'han catalogat moltes, jo crec que és del Héctor Perea dia que més de 50 falles, de les quals més de la meitat tenien signes d'activitat més o menys recent, no? Llavors, què passa? Si tu comences a injectar gas i passes d'injectar gas a uns ritmes molt baixos de 2-3 milions de metres cúbics diaris a fer el que van fer a principis del mes de setembre, que és passar a injectar a 8 milions de metres cúbics diaris, doncs probablement tindrien un problema. I el problema és que a partir del moment que passen a injectar 8 milions de metres cúbics diari, tota la inactivitat sísmica que s'havia registrat abans se converteix en una onada sísmica que encara, en alguns moments, encara tenim algunes fuetades, no? Ja menors, si s'ha parat, en teoria la cosa ha d'anar tornant al lloc. Però vaja, una mica és això, no? Ja no només de que es va subestimar el risc sísmic, el risc del potencial sísmic que tenia aquella zona, sinó que probablement no es van prendre bé les mides ni es va dissenyar bé el projecte per als paràmetres que ells tenien dissenyats i per als paràmetres de funcionament que ells volien. Això encara és més greu. Ara són les 11:07 del matí, farem una pausa per a la publicitat, per agafar una mica d'aire, però tornem de seguida per continuar parlant avui amb Jordi Marçal, autor del llibre Castor, la bombolla sísmica. Fins ara mateix. Avui estem parlant amb Jordi Marçal, que és periodista, company de l'Agència Catalana de Notícies, autor d'aquest llibre d'investigació Castor, la bombolla sísmica, que demà es presenta a Vinaròs. Efectivament. Demà a Vinaròs, dissabte al Perelló. Després al Col·legi de Periodistes de Barcelona. Crec que també tens prevista una presentació aquí a Tortosa, potser? Sí, diverses, crec, de fet. O sigui, anem intentant una mica espaiant un temps perquè no ens vingui totes, no queden totes comprimides. Se va presentar fa 2 dissabtes a Alcanar, amb un acte conjunt amb la plataforma en defensa de les terres del Sénia. Vull preguntar, per què creus que el PP abans estava en contra del projecte Castor, quan era una cosa que semblava que impulsava el govern del PSOE, el govern de Zapatero, però que ara em sembla que estan canviant d'opinió? Precisament per això. El ministre Soria, quan arriba al Ministeri, es troba damunt de la taula un projecte que havia impulsat el govern del PSOE, on el principal actor, com hem dit, era l'ACS de Florentino Pérez. Com us recordareu, potser sabreu que ACS durant el govern del PSOE va tindre un paper destacat en diversos negocis energètics, sobretot en la sal de l'elèctrica basca Iberdrola. Si recordeu, va haver molta polèmica sobre els canvis legislatius que impulsaven el PSOE, que d'alguna manera afavorien els interessos de Florentino Pérez. Evidentment, Florentino Pérez és un personatge que sense cap tipus de dubte, els seus tentacles d'interessos arriben a qualsevol partit, compte, fins i tot al Partit Comunista d'Espanya i els sindicats. I bé, el ministre s'ho troba i no només és un projecte que ve de l'època socialista, és que quan arriba el ministre al despatx se troba també que en aquell moment les perspectives de demanda de gas que aconsellaven que feien necessari el Castor havien ja desaparegut. O sigui, ens estem trobant a partir del 2008 d'una corba totalment decreixent pel que fa al consum de gas, sobretot pel que fa al consum de gas per a generació elèctrica, que és aquí on estava la clau del Castor. El Castor va ser dissenyat, originalment havia de permetre a les empreses, sobretot a les empreses que formaven part d'esta bombolla immobiliària, per exemple, cas les ceràmiques de la costa de la zona de Castelló, que tinguessin un magatzem de gas on poguessin comprar el gas barat a l'estiu i poder-lo consumir a l'hivern, on per la major demanda és molt més car i evidentment repercuteix en uns costos molt considerables. Llavors, el govern del PSOE va pensar que aquest magatzem serviria no només per alimentar aquestes indústries, sinó per alimentar les centrals tèrmiques de cicle combinat que havien de fer de suport de tota l'expansió de les energies renovables. Com ja sabem, les energies renovables, el que és la corba de producció de les energies renovables és molt inestable. Si un dia tenim vent, tindrem producció d'energies renovables, diguem-ho així, per abastir un important percentatge del consum estatal.
però els dies que no fa sol o no fa vent, doncs el consum cau i això s'havia de mantindre, i això ho permetien les centrals tèrmiques de cicle combinat que bàsicament funcionen amb gas. I vet aquí la gran justificació que existia en aquell moment. Clar, què passa? Ara mateix ens trobem que les centrals tèrmiques de cicle combinat estan demanant aturar l'activitat, perquè ha caigut la demanda i la demanda de gas de consum ha caigut, però no tant, però el que és la demanda de consum energètic, per a la producció energètica sí que ha caigut. Llavors, què passa? El ministre se troba en això, se troba en un projecte heretat i es troba sobretot en la pressió de les grans companyies gasistes que veuen com la posada en marxa del Castor i el cost disparat que ha tingut. Jo vull recordar que els canadencs, el que és Dundee Corporation, l'any 2003, quan comença a manegar-se la cosa, ells estaven pensant que allò costaria poc més de 200 milions d'euros. Probablement no tenien massa idea de què es tractava, però és que la cosa va començar a escalar a 533 milions cap a l'any 2005-2006, quan se presenten els primers projectes al Ministeri. I 2 anys després ja anem entre els 900 i els 1.000 milions, fins als... O sigui, l'any 2012 ACS, els seus llibres de comptabilitat, el té anotat per té l'actiu anotat allí per un cost gairebé de 1.600 milions d'euros. Més interessos. Sí, però aquesta és l'altra part de la història, perquè una part de la història és el finançament, no? És que, clar, no s'han finançat en recursos propis, això s'ha finançat a cop de crèdit. I l'últim és una emissió de bons del Banc Europeu d'Inversions amb 500 milions de finançament públic europeu donant suport, recolzant en aquesta emissió de bons. Primer va ser un consorci de bancs, després l'any passat, precisament 2013, se li va autoritzar aquesta emissió de bons. Doncs això, el ministre se troba en això, se troba en la pressió de les companyies gasistes que no volen incrementar el dèficit de tarifa i comença, diguem-ho així, en un primer moment manifesta el seu escepticisme. Arriba un punt que, en les declaracions que fa a la ciutat de València, dona per mort el projecte. Però Florentino Pérez pressiona, s'intenta treure de damunt la mort, ell sap que la concessió que li dona l'any 2008 li permet renunciar al projecte i recuperar tota la inversió, i el senyor ministre adequa una altra vegada la seva estratègia al nou escenari. Li dona, diguem-ho així, sí que prolonga dels 10 anys inicials per amortitzar la inversió, però es prolonga a 20 anys, i li imposa una sèrie de condicions, com per exemple el que parlàvem fa un moment, que és que havia de fer una sèrie de proves, d'injecció, d'extracció, i havia de presentar una sèrie d'auditories que es correspongués, que avaluessin quin cost real tenia tot. Penseu que d'un projecte que al començament, diguem-ho així, parlem de 533 milions, des dels primers informes una mica serios, s'ha disparat als 1.700 milions. Sense comptar interessos i sense comptar els gairebé 300 milions d'euros que costaria ara desmantelar la cosa. Si això no ha de funcionar, això no es pot quedar allí. Tenint en compte tot això, creus que tornarà a funcionar, que es tornarà a posar en marxa, s'autoritzarà la posada en funcionament del Castor o com a mínim s'autoritzarà fer més proves d'injecció de gas metalàs? La gran pregunta. Bé, hi ha una data límit que és la del 30 de novembre d'enguany, de 2014. A partir d'aquesta data, l'empresa del senyor Florentino Pérez ha de començar a tornar als tenidors de bons, ha de començar a tornar a la inversió amb interessos. És a dir, ha de començar a tornar el que li han deixat. Evidentment, ell ha de començar a tornar, ell començarà a cobrar en la mesura que això estigui en marxa. Si no està en marxa, no cobra. Tenim aquí un greu problema. El Banc Europeu d'Inversions està nerviós, tothom està nerviós. La data s'aproxima. No s'ha injectat, només s'ha injectat un 17% del gas metalàs encara. Però estem parlant que eren 600 milions de metres cúbics de gas metalàs i en vam injectar 160, 170 milions de metres cúbics. Per tant, evidentment, l'empresa sap que té les cartes guanyadores, posa el nou en marxa al magatzem i el Ministeri està també jugant en la seva estratègia de distensió. Penseu que ja fa dies que estan parlant d'uns informes a l'Institut Geogràfic Nacional, a l'Institut Geològic i Miner, a diversos experts internacionals que no han aparegut per enlloc. L'empresa a càrrec del Ministeri va demanar una auditoria que s'ha presentat, però com va dir el professor Giner, per exemple, les auditories comproven els procediments, no, diguem-ho així, el contingut de fons, les bases del projecte en moltes ocasions. Una auditoria que ha estat encarregada pel Ministeri però que han pagat Escal-UGS i Enagás. Això era part de l'acord que parlàvem abans, pel qual el Ministeri va acabar acceptant les condicions va acabar acceptant que Florentino Pérez pogués continuar treballant en el tema aquest. Quan Florentino s'intenta desprendre de la seva part i vendre-la a Enagás, anticipadament, abans que es posi en marxa,
doncs el ministre hi ha una cosa que sembla bastant clara, és que ell no vol passar la història com el ministre que va assignar el xec per a Florentino Pérez, tot i que aquesta seria la forma més ràpida, però clar, és que és un xec que pagarem nosaltres, no pagarà el ministre, no pagaran tots els responsables que han signat permisos i que han signat papers, que probablement han resultat del tot fútils, no han valgut per a res, i que probablement han incorregut en responsabilitats clares des del punt de vista tècnic i administratiu. Però és que clar, és que ho pagarem o a compte de l'erari públic o a compte de la factura del gas. Les grans companyies gasistes no en volen saber res ja, ho han dit per activa i per passiva, volen que això no es posi en marxa. El Ministeri està jugant l'estratègia una mica del caragol, està amagant, està aguantant, sap que venen eleccions europees, que potser no, però que comença un cicle electoral, que la llicència social per a operar no la té, perquè la població finalment, la gent de Vinaròs va caure del cavall i va veure que allò no era el que els havien promès i que allò amenaçava la seva seguretat, la seva vida i la seva economia, i evidentment estem en una patata calenta important. Què pot passar? Si el Ministeri d'alguna manera decideix que allò ens pot posar en marxa o intenta posar traves, ens podem enfrontar en un procés judicial de conseqüències impredictibles. I jo sé, perquè així m'ho han comentat experts universitaris, que les empreses subcontractistes ja s'han posat en contacte amb aquests experts per a que actuen com a pèrits davant un procés judicial on s'hagin de delimitar i on s'hagin de decidir les responsabilitats que recaurien per al procés de construcció i la posada en marxa del castor, i que en última instància hauran d'acabar permetent que si es tanca o no es deixa continuar funcionant, que l'empresa rebia una indemnització o una altra. Veurem, per tant, en què queda. Veurem també en què queda el tema de la consulta, que Déu-n'hi-do també, quin tema. Repassem ara les portades de la premsa del dia. Comencem per la portada del diari Ebre, l'edició ebrenca del diari de Tarragona, que titula de la següent manera: cop de porta a la consulta, la votació no va tenir sorpreses, Rajoy desafia els sobiranistes a plantejar una reforma constitucional, Mas adverteix però que el procés seguirà endavant, i Rubalcaba proposa també canviar la Carta Magna per continuar junts. És el tema d'obertura de portada a la premsa del territori, a la premsa de la província. També hi ha d'altres temes, com els que hem comentat abans: arrengen la cartera d'Horta 4 anys després d'inaugurar-la, operatiu contra la pesca il·legal de l'angula al Delta, la Sénia última al certamen internacional de bandes, i a Reus, que ha caigut una xarxa de producció i venda de marihuana. Passem a veure la portada de La Vanguardia, amb el següent titular també: oportunitat perduda. És la lectura que fa el rotatiu del grup Godó, una oportunitat perduda. Rajoy només planteja que Catalunya demane la reforma constitucional. El canvi, el Punt Avui, titula així: continuarà. L'immobilisme dels partits estatals tomba la cessió de la competència per fer la consulta catalana. També recull la lectura, el balanç que va fer ahir el president Mas: punt i a part, el procés segueix, anirem endavant. Lectura molt diferent també la que fa el periòdico de Catalunya No, però el Congrés rebutja la consulta que proposa el Parlament entre apel·lacions al diàleg i la reforma de la Carta Magna. Una lectura potser una mica més optimista la que fa el periòdico de Catalunya. No tant així el diari Ara. Aquí tenen la seva portada: ni consulta, ni oferta, ni negociació. Amb una editorial que comença a la portada del mateix diari Ara, titulada «S'eixampla la distància». Avui també repassarem altres diaris catalans, en concret la premsa regional. Comencem pel diari Segre. Madrid diu no, és el titular de portada del diari Segre. A Regió 7, el diari de la Catalunya Central, titulen «El Congrés diu no i condiciona la consulta al canvi constitucional». Al diari de Girona, ni consulta ni alternativa. I, per exemple, al diari L'Esportiu, que és la nova capçalera del nou esportiu, ens diuen no, però ha de ser sí. El no és per el que va passar ahir al Congrés, ha de ser sí, és el pas del Barça a les semifinals de la Champions, de la Lliga de Campions.
Passem a veure també les portades de la premsa electrònica. Marfanta.com, la plataforma del CENIA, reclama al Ministeri d'Indústria garanties sobre l'aturada del projecte Castor. A les notícies, però què s'han pensat? Declaracions d'Homs que acusa Rajoy de tractar Catalunya com si fos el servei, com si fos la minyona, la criada. Tenen por que el poble de Catalunya voti a les urnes, voti a les urnes, és el que va dir també ahir Artur Mas. El mateix titular que ens trobem a la portada de VilaWeb, que també destaca el ressò del debat del Congrés espanyol als mitjans internacionals. A nacionodigital.cat també opten per destacar el ressò a la premsa internacional, que avisa que el procés continua tot i el no del Congrés. Al singular.cat, Espanya dona el cop de porta, Catalunya segueix el procés. Passem a veure també ràpidament què diu la premsa que s'edita a Madrid, en aquest cas el diari El País. La Constitució frena la consulta, amb imatge de Rajoy saludant des del seu escó a Duran i Lleida, portaveu parlamentari de Convergència i Unió. Al diari El Mundo, sólido alegato de Rajoy y Rubalcaba contra la vía independentista de Mas. Pel que fa a la fotografia, el més destacat és el peu de foto, que vostès no llegiran des de casa seva, però que jo ho llegiré. Los suplentes no dan la talla. Diari ABC, lección de democracia de Rajoy a Mas. En este cas han triat una de les imatges de la jornada d'ahir al Congrés, el moment en què Marta Rovira va saludar el president Rajoy abans d'intervindre. A la portada de La Razón, España dice sí a Cataluña, a la Constitución, a cumplir la ley y al diálogo. Molt esperada també la portada d'avui de La Razón. I passem a veure també dos diaris digitals espanyols. Público.es no fa cap referència en els seus temes destacats al que va passar ahir al Congrés. Las grandes empresas se repartieron 8.000 millones tras despedir a 120.000 empleados. És el titular important de portada al diari Público. I finalment al diario.es, Rajoy sitúa la Constitución como freno al referéndum que pide Cataluña. També destaquen en este mitjà que la sanitat pública en manos de fondos de inversión y empresas que cotizan en bolsa. Bé, fins aquí el repàs a la premsa avui en un dia tan important també per al país. I fins aquí també la conversa d'avui, l'entrevista en Jordi Marçal, l'autor d'este llibre, que els recomanem que la gent, per Sant Jordi, per exemple, és una bona oportunitat per a llegir un bon treball d'investigació periodística, una cosa a la que malauradament no estem acostumats a aquest tipus de treballs d'investigació periodística. Requereix esforç, és habitual. Temps, esforç i diners s'ha hagut de finançar en un Verkami a través de micromecenatge a través d'internet. Gràcies, Jordi, que vagi molt bé. Enhorabona pel llibre. Moltes gràcies.